Des d'Emmanuel venen a parlar-nos del porrat d'Emmanuel i tenim amb nosaltres a Pura Atienza, que és segon tinent alcalde d'Emmanuel. Què tal, Pura? Hola, molt bon dia. Així bon. Estem. A veure si parlem una miqueta del porrat. Del porrat que ja el teniu ahí, no? Sí, demà comencem. El que passa que ja la programació comença avui. Això anava a dir-te, perquè a les 4 ja teniu campionat de pilota grossa al Carreró i a la llar de jubilats presenteu també un llibre, el parlar del Tinguem de Vicent Bataller, no? Correcte. Ja ho teniu tot ahí, demà ja estan. Jo tinc un dubte. Què és la corba del carrer de la Font? Bueno, simplement allí està l'accés a la séquia comuna on es fa la solta de l'aigua, ¿vale? Que és l'acte que anirem demà de matí en companyia del president de la Diputació, que vindrà, i tots els alcaldes i alcaldesses dels pobles del voltant, de Rafael Graf, d'Ènova, de Senyera, de Castelló, de Sant Joanet i de la Pobla, que vindran tots, i anirem a aquest acte de la solta de l'aigua i després ahir anirem a pegar una volta per la fira en companyia del president de la Diputació. Sí, perquè me comentaves que el porrat és un dia. Sí, sols un dia. Contamos en què consistís. Bueno, simplement el tema és com... la fira té un origen que és... Sempre diuen que... Té molts anys. Entonces, sempre s'ha relacionat en l'acte aquest de la solta de l'Auia, de la séquia comuna de Nova, d'acord? Està ja l'Auia el dia 17 de gener, dia Sant Antoni, i es solta el dia de la Candelària. I sempre han dit que ha estat... O sigui, que la fira té l'origen en aquest acte, però també n'hi ha altres que diuen que també està lligat a... el dia que es va otorgar la carta a Pobla en 1610 al poble d'Emmanuel. Aquests dos actes estan molt lligats a el que és el porrat. Des de l'Ajuntament el que s'ha volgut donar és projecció a aquestes dues coses, a l'acte de l'otorgament de la carta a Pobla i a la solta de l'Auia en ella mateixa. Sí, perquè tenim fotografies antigues que es veu, no?, dels anys que ja pot portar el porrat d'Emmanuel, no?, aquesta festa, que és la vostra festa i la que teniu moltíssima devoció, que ara les veurem. Una festa molt arraigada, no?, pel poble d'Emmanuel. Mira, si tenim, fija tu, aquesta fotografia que tenim, els anys que puga tindre, que està en blanc i negre i tot. Sí, n'hi ha... Anem a veure, tenim aquestes fotografies perquè s'ha fet un recull de fotografies antigues al poble, s'ha editat un llibre i per això hem pogut un poc documentar i dur totes aquestes fotos perquè la gent també les pugui veure. La veritat és que Emmanuel, el dia de la Fireta, és un dia especial, no només també per a Emmanuel, sinó per a tots els pobles del voltant. Si cau entre setmana, perquè sempre és el dia 2, caiga entre setmana o no. Entonces, normalment l'institut del voltant no fan classe per la vespre, o les escoles no fan classe per la vespre, per vindre, perquè també consideren que és la seva festa, és el seu dia de fira. Sí, perquè celebreu també la calendària. Sí, celebren la Candelària. La Candelària, és que jo ho havia dit mal, i crec que ho ha dit, i m'ha sonat més mal el que acaba de dir. No passa res. I aquest dia, també en l'Església es fa l'acte de presentació dels xiquets que han nascut, i reparteixen una candeleta i se fa una xocoteta provesso al voltant de l'església. Aquesta candeleta, sempre s'han dit, des que siguin xocotets, que aquesta candeleta és per a que quan hi ha un dia de trona s'encén la candeleta, i com que la trona no fa mal al poble, si tu encens la candeleta en el poble no caurà la pedra o no farà mal. Això és un poc les dites. La història que té darrere de la Candelària. Ai, que mal l'havia dit jo, pronunciat, però m'ha donat compte i dic que mal m'ha sonat. Tots mos enganyem. I quins actes tindrem demà? Bueno, pues a banda de lo que ja t'he dit, que anirem amb tots els alcaldes i amb el president de la Diputació a l'acte de la solta d'Auia,
Després, ja per la vesprada, bueno, estarà tota la fira, que estaran totes les paradetes, de torrat, de dàtils, que són les que més anys tenen. Vale? Després pues, estan les joguets, estan les atraccions, com en totes les fires. Enguany, per la vesprada, el que han fet és una animació. Vale? Les dones del poble, que tinc unes dones molt actives, que tenen un grup de dones, pues bueno, enguany s'han constituït una batucada i elles seran les encarregades de fer una volta per la fira i arreplegar a la gent perquè vagi a un teatret que està a càrrec del Ball de Sant Vito i que serà al voltant de les 5 i estarem allí per veure el que ens conten i arribarem un rato amb ells. I després, el diumenge, dia 3 de febrer, també teniu l'acte de benvinguda dels nascuts, no? I les nascudes en el 2018. Com és aquest acte? Bueno, pues aquest acte començarem a fer-lo l'any passat i el que volíem en aquest acte és des de l'Ajuntament, com ja t'he dit antes, donar-li relleu a lo que va ser en 1610 l'atorgament de la Carta Pobla al poble de Manuel. En eixa carta el que donaves era la benvinguda als nous pobladors. I nosaltres el que vulguem és donar la benvinguda a els xiquets i xiquetes que han nascut en guanyar el poble. Entonces, l'alcalde és com un xoc de parlament, donant-los la benvinguda, indiquen-los totes les coses que poden trobar a Manuel i es fa una foto recordatori que es donem després als pares dels xiquets i un xoc de regalet. És un acte simbòlic, però és molt bonic. I després ja teniu el dia 8 de febrer, també teniu un acte de commemoració dels 80 anys del bombardeig de l'11 de febrer de 1939, no? Correcte. I aquest dia el que farem és una xocoteta xerrada amb una projecció de fotos antigues, perquè tenim una recopilació de fotos d'aquest dia. I volem convidar a la gent més gran del poble, els que tenen més de 85 anys, que vinguin, que els convidarem personalment a cadascun, que vinguin i que ens conten també un poquet quina va ser la seva vivència d'aquest dia, perquè creguem que és interessant per la resta del poble i ells, pues, d'alguna manera, que ens conten la seva vivència, que jo crec que això també es agradarà. I el dia 11, que va ser aquest mateix dia, el que farem és, per megafonia del poble, posar, com si diguérem, el record d'aquest bombardeig, ¿vale? Com si sonaven les sirenes i com sonaven les bombes. El que passa és que això farem abans, comunicarem al poble que anem a fer-ho perquè la gent no s'assuste. No, sí, perquè pot ser un poquet. És veritat. No sé si vols añadir alguna cosa més, Pura. Bueno, crec que ho hem dit tot. Simplement pues, convidar al poble de Manuel, encara que jo sé que participen, perquè els agrada molt el d'això, que participen de la fira i que la gaudisquen. Jo crec que és un dia en el que tots ens trobem per el carrer, ens saludem, ens alegrem com si fos un dia de festa perquè ho és i només esperem que faci bon dia. Segur que sí, segur que sí. Pues moltíssimes gràcies, Pura, i felicitats, no? I que gaudiu de la millor manera i si ho passeu d'allò més bé, pues en Manuel, este cap de setmana i el dia 8, no? En aquest acte que teniu. Moltes gràcies. A tu, bon dia. I nosaltres hem arribat al final del programa. Vos deixo ara en aquests comentaris que heu deixat vosaltres a través de les nostres xarxes socials. Comencé en Instagram en este cas, que el meu és Susana Pérez, TV Baixa, aprofite per a dir-ho. Nelson Esperanza, 1946, diu, m'encanteu, sou meravellosos. Moltes gràcies, Nelson. Arroba José Albertov, diu, en Xirivella esteu convidats al que vulgueu i quan vulgueu. Pues molts desitjos i moltes gràcies, ahir estarem quan puguem. Arroba Pepe Manuel, diu, una salutació des de Manuel. Molts desitjos a Manuel. I arroba Terrasso Bledam diu, interessant avui, Susana, i molt concentrada i divertida. Bueno, moltes gràcies. I arroba Carlos Guió Baixa Jiménez diu,
Tobi i jo vos estem veient des de carret, imagina que Tobi és el coset. Pues moltíssimes gràcies, vos deixem ara l'informatiu de les dues. Després també aneu a tindre la premsa digital, esta vesprada amb molta més programació. Tindrem també a les 8 l'informatiu de les 8, esta nit més programació, estarà Pasqual García, estarà Vicent Cucarella també en la prèvia i més programes. Que passeu un bon cap de setmana, dilluns tornarem com sempre a la mateixa hora i que sigueu bons, que s'ho passeu molt bé, i beseix de mel, adeu.